més enllà de Pujalt, a les esquerdes de la nit, just on comença el cel fosc i clar, hi ha totes les estrelles invencibles. Tu les podràs mirar i et creixeran per dins. Tu les podràs tocar amb les mans i els ulls. I seràs com una vida eterna viatjant a l'infinit. Perquè tot és inabastable i no hi ha temps. Perquè més enllà de Pujalt, fent silenci, a les esquerdes de la nit en plena calma, també hi ha la vida que desconeixem, la que podem percebre invencible a través de totes les estrelles que habiten l'univers i la seva eternitat.